Ja queda menys perquè es desmantelli l'estació de mercaderies de Granollers. Fa temps que existeix el compromís del govern espanyol per traslladar aquesta infraestructura a la Llagosta, però abans s'ha de construir una nova estació intermodal en uns terrenys d'aquest municipi situat a l'extrem sud de la comarca. Precisament aquestes obres començaran dilluns que ve en aquest espai. L'estació tindrà una llargada d'un quilòmetre, amb 5 vies de càrrega i descàrrega de mercaderies, que podran utilitzar trens d'una llargada màxima de 750 metres. Alhora connectarà amb el recorregut de l'AVE i permetrà un procés ràpid i àgil per transportar les mercaderies per tot el corredor mediterrani. Això aportarà molts avantatges per a les empreses de la comarca i el seu entorn. Un estalvi de costos, sabeu com està el preu del gasoil, no? És que afecta moltíssim al sector del transport. Per una altra banda, és un benefici pel medi ambient, perquè hi haurà molt menys CO2, podrem carregar moltes més mercaderies i arribaran de forma molt més ràpida a destí que fins ara, que és l'utilització del transport. Per tant, insistir que és una molt bona notícia. Amb la nova estació es reduirà el nombre de camions que circulen per la carretera i permetrà una mobilitat més sostenible del sector de la logística. Els treballs tindran una durada aproximada de 30 mesos. La Llagosta primer estarà al mapa, no hi ha moltes estacions intermodals com aquesta a Espanya, hi ha molt poquetes, i també una de les coses més importants sobretot és que ens posiciona tota l'economia, totes les empreses de la zona està a un lloc determinat doncs, per poder moure la seva logística d'una forma sostenible. Jo crec que és una oportunitat molt bona que estàvem esperant. Ara per ara ja s'han començat a treure els cotxes aparcats en aquesta zona per tenir-ho tot enllestit per aquest dilluns. D'aquesta manera les obres podran començar amb normalitat.